Martorell, documentat des de l'any 1032, es desenvoluparà al peu de la Serra de les Torretes, entre els rius Llobregat i Anoia. Un indret creuat per la via Augusta que des del Pont del Diable es dirigia cap al Penedès i Tarragona i que a l'època medieval propiciarà l'aparició d'un punt de mercat i la creació d'un nucli urbà emmurallat. Un nucli que creixerà prenent l'antic camí com a eix principal i que iniciarà el seu desenvolupament a l'entorn de l'actual plaça de l'Església, definint un recinte amb diversos portals. El d'Anoia, que podem veure representat en una aquarel·la de 1668, un document únic que ens mostra tot el conjunt urbà vist des de l'altre costat de l'Anoia. Un hipotètic portal a l'alçada del carrer de Sant Antoni i la volta d'en Santacana, a tocar de l'església, que tenim representada en una pintura de Francesc Santacana. Tots encerclant la plaça de l'església, ben coneguda per les excavacions arqueològiques realitzades el 1987. Seguint el camí cap al Pont del Diable, aviat es configurarà un eixample que definirà l'espai de mercat, potser inclòs en el recinte murat des de l'inici, tancat pel portal de les Hores i que esdevindrà un espai clau de la vila. És d'aquest recinte del que coneixem més restes arqueològiques de la muralla, alguns desapareguts com els de Cala Moderna, Cal Muntaner o l'encara visible al peu de la plaça de les Hores, tots al carrer del Ravall. El creixement a peu de camí va reclamar un tercer recinte que s'estenia al llarg del carrer Anselm Clavé, fins a la font que donava nom al portal d'aquest extrem, destruïda als anys 1970. Dins el recinte trobem encara un casal gòtic, la Casa Gausa. Entre les cases i la muralla del carrer del Mur veiem l'anomenat Marge Gros, on hi havia horts i corrals darrere les cases. El darrer recinte, amb unes muralles cada vegada més simples, allargarà el nucli urbà fins a la plaça de la Creu, amb un portal que podem veure recreat en un dibuix de Jaume Amat. Restes d'aquesta muralla es van trobar i destruir al carrer del Riu el 1963. La formació d'aquest recinte va incloure dins el nucli urbà l'edifici de l'Hospital de Sant Joan, originàriament situat fora muralles. Avui solament en subsisteix la capella després de la destrucció de la resta de la façana. Fora muralles, la capella de Sant Bartomeu i el pont gòtic del Diable completen el repertori dels principals monuments medievals. La muralla ha configurat el nucli urbà i ha donat nom a alguns dels seus carrers, com el del Ravall, el del Vall, actual Lloselles, i el del Mur, on s'obria un portal menor que donava accés al convent de Caputxins, erigit a finals del segle XVII. L'ampliació de la carretera, als anys 1960, va esborrar tots els rastres de la muralla al llarg del carrer del Mur. Malgrat tot, encara es conserven restes i traces prou destacades per anar descobrint un Martorell medieval que es deixa veure tímidament sota la malla de carreteres i autopistes que han succeït a la primitiva via Augusta.